¡Qué ríos! ¡Qué puta! Espero. Sí, tampoc ha fet tormenta aquest estiu, està. Ah, que sí? Has anat a menjar cap mià? Thank you.
Thank you.
Tanto. Ya. Izquierdo, derecha. Vale. Sí. On vols anar? Allà vulgueu, jo no tinc... No sé què dir-te. On? Sí, el... Doncs anem-hi. El Pipa, no es diu? No, com es deia? Orange. És que algú que tingui Terrassa que estigui bé... Costa. O aquí el ve... No, hòstia. Aquí Terrassa. Aquí hi ha un bar que hi ha Terrassa. Es diu Bernardo. Sí, està aquí mateix, saps? Ja ve de camí. Ja. Ets aquí. Loco. Home, està aquí mateix.
Saps? Ja ve de camí a marxar. Has que... Veure Mordell. Sí. Mordell, on és? Quan és? Viu aquí a Mordell. I en Córdoba també. Va, en Córdoba viu més amunt. Mordell viu aquí mateix, eh? Ah, clar, sí. Una casa d'aquestes. Hosti, com pica això. No, no, que va matar la gent, aquell, del disparo. Sí, i hi vaig, no, a casa Pepi, hi vaig jo. Està allà a l'altre cantó. On és el Maresme? L'altre cantó, va, ja. Sí, i mi, jo vaig a recordar aquell bar. Ah, perquè no tinc problema jo per recordar. Tinc un préstec i no ho vol pagar mai. És aquí, després de la casa aquesta. Hòstia, vaig ser que tocaria a sombra. Què et sembla? Sí, anem. Sí, per això t'ho dic. Anem una, altra, tranquil. Va, anem-hi, anem-hi, tranquil. Hòstia, jo recordava que hi havia un... que hi havia això, saps? No, no, aquí he tancat. Haig de fer mitja volta. Espera, que ve en cotxe. Estàs mort, no? Eh? Estàs mort, no? No. Espera, espera, que vinc. Clar, jo estava buscant llocs que tinguessin una mica de terrassa, i aquest és el moment del cap. Quedem-nos allà. Fica'l aquí, tranquil. No sé si hi ha aire. Quedem aquí i ja està. Voilà, ja hi ha ombres.